Es como si el año pasado era el videoclip, este año es la versión comentada por el director, ¿sabes? El director de la fiesta, no del vídeo. El director del vídeo puede comentar lo que quiera. La alineació oficial de la comissió, quanta gent sou? 17. I quants mesos fa que esteu aquí amb el Rosa ja? La mare del Tano, masses, tío. Pues la primera reunió va ser el febrer. El febrer, des del febrer... Lo de les roses, com va? A mi m'han dit, això és per lligar o no sé què. Cada any ens autoputegem a les 11 del matí a repartir roses. A les 10:30 hem d'estar repartint roses. La tradició diu que els homes de la parròquia per festejar les dones donaven una rosa. I aquest any ens van acompanyar a l'associació de Clàssic. A mi m'agrada més amb xaranga. La xaranga va ser un èxit amb la pedalada també. Ja veus. Podríem fer les dues coses. Sí. Ningú sap quanta gent hi havia a la pedalada. És un 130. misteri. Avui he anat a pagar un bar i m'ha cobrat 135, o sigui, vam servir 135. Hem fet un terç més de gent de l'any passat. Després d'ara no arribàvem a 7 l'any passat, eh? I de burgers, ho teniu controlat, 3 burgers o no? 300 burgers vam vendre, bueno, vam menjar, servir. Gràcies al seu pare, perquè si no, no sé com ens ho haguéssim fet. La Zumba no tiene nada que comentar. No. Zumba espectacular, sí, los niños espectacular. La batalla de gallo. La batalla de gallos, tio. Tio, va sortir força bé per l'improvisat que va ser tot. Però jo crec que l'any que ve el que podríem fer és pàrquing d'Alta Bola, algun lloc que ens deixin i que no hi passin nens en una hora que estigui bé, que no passin famílies i facin una batalla de gallos i després un concert de rap. S'ha comprovat que el No Rompa Más continua sent el baile del verano de cada any. Todo molt heavy, que va venir la gent de la pedalada i es van fotre ballar amb la gent gran i tot. Sí, va ser boníssim. A mi el que em va molar també de la nit és que
que ja era del meu pare i es van quedar tota la nit aquí. Ja veus, tio, fins a les 3:30 dissabte hi havia les famílies Exacte. amb els nens aquí donant-ho tot, eh? I el divendres hi havia molta gent, també. El divendres hi havia la molta barreja gent. de gent jove Sí. i... Els de Soundset jo crec que els podem reservar per l'any que ve ja. Això va ser No, i demanem l'exclusivitat. Ja està, els hi pots dir, eh? Volem l'exclusivitat. Podem Hauríem de fer. Nosaltres potser tampoc ens ho hem passat tan bé, saps? Com que no? Home, hem estat servint aquí quatres com uns cabrons i no ens hem mogut d'aquí. Però bueno, lo guapo és que la gent s'ho hagi passat bé i que l'esforç aquest, almenys... Ha valgut la pena, tio. Exacte. L'any que ve més i millor. De l'altre... Sap greu una mica les crítiques a les xarxes, no? Vull dir que al fi i al cap som voluntaris.